Molt bé, escolti, s'acompanya també la meva senyora Rigol. De gust. Hola, què tal? I la presidenta Conesa, que també. Hola, què tal? Molt bé. Molt bé, contenta d'estar aquí també. És un projecte compartit també. Exacte. Xavier, vine, Xavier, home, coordinador general. Té molta part amb això. Molt bé. Molt bé. Estàs molt content de ser... Posem a les vostres telèfons i es veu quan... Aleshores, a mi m'han encarregat de saber com ets aquí i aquí. Hem presentat les obres d'arranjament de l'atri de la Basílica, per tant d'entrada a la Basílica, i també aquest magnífic claustre neoromànic de l'època de Puig i Cadafalch. Puig i Cadafalch, saben vostès, va ser també president de la Diputació de Barcelona i per tant seguim una línia de continuïtat històrica i m'acompanya la presidenta Conesa perquè és just que sapigueu que va ser ella qui va iniciar aquest projecte que avui acabem i li agraeixo que avui ens acompanyi també per fer veure aquesta continuïtat històrica ja de més de 100 anys entre els diferents presidents de la Diputació de Barcelona. Dir-vos que ha estat una obra que segueix aquesta tradició. Ja l'any 25 Puig i Cadafalch va actuar com a arquitecte en aquest claustre. Avui l'hem arreglat, l'arquitecte ens ha explicat les diferents modificacions que s'hi han fet. Nosaltres entenem que el patrimoni s'ha de preservar. La Diputació té una llarga tradició, ho he dit abans, però aquesta legislatura, la Diputació ha fet dos adquisicions molt importants. La primera, Sant Miquel del Fai, la segona ha estat el Castell de Talamanca, per posar-vos al servei del nostre país i de la nostra societat, i avui volíem explicar-vos que, atès que l'any passat va ser l'any europeu del patrimoni cultural, era molt escaient que ajudéssim a la Basílica, al monestir, en aquest patrimoni que tenim tots els catalans i catalans, i que té el món també, a arranjar aquest claustre meravellós i també l'atri. La paraula que es cau en aquest moment és gràcies, moltes gràcies. En primer lloc, a la Diputació de Barcelona, amb la seva presidenta anterior, la senyora Mercè Conesa, els equips dirigents de la Diputació i els tècnics de la Diputació, perquè una vegada més han contribuït a restaurar i a dignificar el patrimoni cultural de Montserrat. Aquesta vegada, dos espais significatius, l'atri de la Basílica, construït al segle XVIII i renovat a la primera meitat del segle XX, per on passen actualment més de 2 milions de persones vingudes d'arreu del món, i l'altre, aquest claustre de Puig i Cadafalch, que és un nucli vital de la comunitat, els escolans i els hostes, com a mínim recorregut 3 vegades cada dia per la comunitat, pels escolans i pels hostes.